La nova mobilitat. Amb el suport de Fulls d'Enginyeria d'Enginyers Industrials de Catalunya. Benvinguts a la nova mobilitat. Avui capítol... Miquel, digue'm el número que no me'n recordo. 78, primer de l'any. Primer de l'any? 26. El gravem abans de Nadal, que no ens senti ningú, però bé. Però sortirà el dia de Reis. Sí. Molt bé. I avui parlem d'un tema que ja vam començar, va ser l'any passat o fa 2 anys ja, que just per Reis també o principis d'any vam parlar de motorsport, i avui hi tornem. També vam parlar amb l'Oriol Servià, te'n recordes? I avui parlem de motorsport, però des d'un punt de vista creatiu. I en parlarem amb en Lluís Rabanal. Benvingut, Lluís. Hola, què tal? Com esteu? Molt bé. Molt contents de tenir-te aquí, Lluís. Molt bé, merci. No, per a mi avui és un repte, O sigui, parlarem de moltes coses, parlarem de motor, de creativitat, moltes coses, però el repte avui és que jo tinc que parlar català, soc de León, i el repte de veritat d'avui és parlar català sense cometre molts fallos. No sé com es diu, però cap problema, anem cap allà. Sense cap ficar-s'hi, parles superbé. Tu ets de León, quan fa que estàs per Catalunya? Ja fa més de 9 anys. 9 anys. Jo vaig vindre aquí, després parlarem, però jo vaig vindre aquí a fer el màster d'enginyeria d'automoció. Per això vaig vindre. Sempre volia viure en una gran ciutat amb mar i amb bon clima, perquè vaig viure 3 anys a Alemanya i va ser com, Barcelona tinc que anar allà. I sí, i després de 9 anys aquí continuo. Doncs va, fem una mica el teu periple. Tu ets nascut a León, León ciutat. Exacte, León ciutat. Sí. I vas estudiar allà, el grau també? Exacte. Sí, allà vaig fer enginyeria mecànica, que sempre una pregunta al Motorsport sempre és, hosti, Lluís, per què enginyeria mecànica i tal? Bueno, al final sempre m'ha agradat molt els cotxes, també m'agradava l'esport i la veterinària, però al final una mica per descart i perquè la família, hosti, enginyeria, tal. Vaig fer enginyeria mecànica, l'últim any vaig anar cap a Alemanya a terminar ja la carrera i vaig dir, hosti, estic a la meca de l'automoció, aquí tinc que empapar-me una mica d'automoció, de Porsche, de BMW, de tal. I vaig terminar ja els estudis i vaig treballar 2 anys més a Alemanya. A on? Vaig terminar els estudis a Kaiserslautern 1 any i els 2 anys següents de treball en Kassel. Molt a prop de Kassel. Kassel, Volkswagen, i té una fàbrica. Exacte, sí, és crec que de vehicles comercials, no, o d'eixos, exacte, i eixos, i transmissions, i alguna cosa d'aquestes, sí. Molt bé. I a l'alemany llavors, el vas aprendre bé, o com va anar això? Ja vol, aber natürlich. Sí, o sigui, jo recordo la primera o la segona setmana, no, la primera, què collons, la primera setmana, el meu jefe d'aquella va dir-me, Lluís, tothom és d'Alemanya, tothom parla alemany, o sigui, si tens qualsevol problema, parlem en anglès un moment, però nosaltres no anem a canviar ni a l'anglès, ni al castellà, ni a res. O sigui... Feel free. I doncs tu no tenia altra opció. Però això és bo, per integrar-se i tal. I tot i així, al cap de 2 anys vas dir, jo vull seguir estudiant, i és quan vens a Barcelona i estudies el màster d'automoció a la UPC, no? Exacte, a la UPC, sí. I recordo l'email de contestació de la universitat, era com, hòstia, un alumne que ve d'Alemanya, sí, les portes obertes, per favor, avanti tutti. Mira que bé. I sí, la veritat és que varen ser 2 anys molt guapos allà a la UPC, molt guai, una molt bona experiència, tinc molts bons amics del màster i va ser una molt bona experiència, sí. Quin campus és això? Ja el va ser? Diagonal. Són com 2 edificis molt alts, l'escola Lightshape. Sí, exacte. Sí. Les famoses torres bessones de la Diagonal. Exacte, sí. Sí. I aquí vas acabar llavors el màster al cap de 2 anys i vas dir, doncs, et vas quedar a treballar
de pràctiques a SEAT, veig, no? Exacte, vaig començar pràctiques, però 4 o 5 mesos, i les pràctiques, de fet, vaig començar-les quan estava encara amb el màster. Després ja va ser, ja vaig estar en una enginyeria allà, en el centre tècnic de Martorell, i vaig estar com, crec que quasi 4 anys en el departament de vehicle elèctric i híbrid, i també bona experiència, però al final va ser com... Jo soc un tipus molt creatiu i allò era molt Excel, molt quadriculat tot, no havia molta màgia d'aquella, i sempre m'havien agradat molt els vídeos, el contingut audiovisual de motor, i va ser com... Crec que és per aquí, però encara vaig treballar un any més de formador de grupo Volkswagen. Encara i tot. Vaig treballar molt amb Skoda i Audi, sobretot. Audi i Skoda. També una mica amb Volkswagen, però sobretot formador amb Audi i Skoda. Jo era una mica com el responsable. Per exemple, jo vaig anar a Praga a les formacions de l'Skoda Enyaq, i era una mica la referència. Jo vaig aprendre un munt de coses amb un company, i després vàrem tornar aquí a Espanya i vàrem fer totes les formacions d'aquest cotxe en els concessionaris d'aquí de tota Espanya, d'Skoda, i vàrem transmetre una mica com anava el cotxe. Allò era una mica l'últim any, i després ja... I després ja vas començar la teva aventura personal... Sí. Després fa 3 anys d'això ja, no? Més o menys? Sí, quasi. Sí. Març del 2023. Sí, el 14 de desembre del 22 vaig dir, en 2 mesos és Sant Valentín. I quina millor mostra d'amor propi que deixar el treball que no m'agrada molt i agafar el meu somni. I sí. Vas començar el que li has dit Luis Loves Cars, no? Sí, o sigui, Luis Loves Cars, sempre ho dic, Luis Loves Cars és una mica com a l'Instagram, una mica a les xarxes socials, de motor, tot el que faig, no? Però després la producció que fem és com una mica... Luis Loves Cars és com la pata d'audiovisuals de motor. La productora com tal és LLC Studios, que LLC és Luis Loves Cars, però és una mica més ampla. Una mica més ampla. Molt bé. I això és, diguem-ne, el que et dediques, que és a produir contingut sobre motorsport, sobretot? Motor. Diria que més motor que motorsport, o sigui, dues, però molt de motor en general. Sí. O sigui, sempre diem que és produccions audiovisuals i esdeveniments. I producció audiovisual és des d'un contingut per a xarxes socials en vertical hasta, diria, quasi cine. O sigui, molt ample el rang. I després, sí, esdeveniments fent també bastants esdeveniments molt guais, sí. I llavors aquí tens un podcast regular o és allò, diguem-ne, projectes... esporàdics, diríem, no? Que no és allò un cop cada setmana, un cop cada mes. Clar, normalment és una mica esporàdic. Normalment hi ha temporades que n'hi ha molta feina, temporades que n'hi ha una mica menys, però és molt guai perquè quan tens molt, és una mica executor, i quan tens una mica més de temps planifiques projectes, per exemple, guionitzacions de vídeos, de produccions audiovisuals. Tens una mica com la creativitat una mica més elevada, no? Una mica més... Si tens temps, tens creativitat, i si no, és més fer-ne cosetes. Sí. Molt bé. Tot això. Sí, no, és una aventura. Hem vist que has estat fent unes col·laboracions, per exemple, amb Alpine, si no m'equivoco. Sí. Va ser... de fet, fa 2-3 mesos vàrem fer un esdeveniment, crec que un dels meus favorits. Vàrem fer un esdeveniment amb els pilots de MotoGP de Prima Pramac Yamaha, amb el Jack Miller i Miguel Oliveira, que aquest any Miguel Oliveira ja crec que competirà a Superbikes, i Toprak, el turco, que li diuen, el turco estarà a l'equip encara amb el Jack Miller. I va ser molt guai perquè va ser un concepte, i avui que parlem una mica de creativitat i motorsport i tal, i va ser com
aquesta gent té entrevistes tot el dia, de tots els colors, però sempre una mica el mateix, no? El micròfon, la xerrada i com va la moto i què vols fer al cap de setmana i una mica el mateix, no? I vàrem dir, per què no fem com un late night en directe, tipus Buenafuente, tipus Berto Romero, amb banda de música en directe, una mica loco, no? I la veritat és que va ser molt guai, molt guai. Un tinglao interessant per a organitzar-ho tot bé, però molt guai, sí. Molt bé. Doncs, Miquel, què et sembla? Passem al tema ja o com ho veus? Sí, passem al tema d'avui. I, de fet, ja hem començat a parlar una mica, que és el del teu projecte. Potser ens has explicat una mica què has fet, però quin és el teu objectiu? Quins són els valors? Quina és la missió? Què vols aconseguir amb el teu projecte? A part d'aquest passar-t'ho bé, que entenc que tu passes més bé ara que abans, sí. Però què vols aconseguir? Uau, és molt bona pregunta. Voldria aconseguir... L'objectiu principal és apropar al món del motor d'una forma creativa, d'una forma guai, d'una forma que la gent jove vulgui estudiar, vulgui informar-se, vulgui participar dels esdeveniments, del món del motor en general, del món del motoresport. O sigui, encara es fan esdeveniments com feia 30 anys, amb un auditori molt avorrit, molt polite tot, molt seriós tot, i crec que si volem també... Òbviament ara estem com en un punt que tenim gent de 65 anys que li agraden els cotxes moltíssim i gent jove de 18. Tenim que jugar una mica amb dues parts, però la gent jove és molt potent, o sigui, una mica fresh, no? Com diem, una mica fresquito. Sí. És l'objectiu principal, jo crec, sí. I això com ho fas? Fent-ho més dinàmic? Quin és el secret sauce? El secret crec que és... jo tinc com un background de la música, de l'esport, una mica... N'hi ha conceptes una mica amagats que crec que són molt importants. És a dir, juntem la creativitat i el motor, però també amb coses com la disciplina, que el treball... O sigui, la receta diria que és... A veure com podria explicar-ho. Hòstia, avui, una hora després de parlar català, tindré el cervell a 300 graus, tu. Fregit, exacte. Però ja s'ha de dir, ens hem deixat una informació que potser és important també, o sigui, jo ho trobo impressionant, parles un català molt bo, però tens la teva mare era d'Alacant, m'has dit, sí, no? Sí. Una miqueta de català sí que el vas mamar de petit ja. Clar, sí. Un mes a l'any o així anàvem a Alacant i la meva família parlava sempre en valencià, en català, i jo sempre contestava en castellà, sempre, perquè jo estava acostumat, jo vivia a León 11 mesos, amb els meus amics, amb la família, amb tothom parlava castellà, doncs, el que parlàvem abans, Martí, la família parlava català i jo contestava en castellà i no n'hi havia cap problema. Diàlegs bilingües, com si diguéssim, no? Exacte, sí. Però fa un any i mig va ser com, no, o sigui, estic aquí, m'agrada, ho entenc perfectament. No tinc molta idea d'escriure-lo, però ho parlo i o sigui, és perfecte. Tinc que fer-ho. Endavant, ja veuràs que això és molt fàcil. Al cap d'un parell de mesos ja no estaràs ni fregit ni res de res. Lluís. Això és veritat. Sí, segur. I retornant al tema, jo crec que és... El meu cap va una mica accelerat tot el dia, no? I sempre com els motors, no? Sí, però sempre engegat. Al ralentí, però sempre. No n'hi ha off. No, sempre on. Una mica més o menys revolucionat, però sempre funcionant. I penso idees o coses que a la gent jove l'agradaria, per exemple, pues, si vols aprendre de mecànica de Fórmula 1, amb qui pots parlar? Pues amb un mecànic de Fórmula 1, no? Doncs fem un esdeveniment amb això, no? Juntem a personalitats que ja treballen al món
per a parlar directament amb ells i que li donen un consell, una idea, una conversació xula i sempre fer-lo una mica dinàmic, no? Pues com avui el podcast d'avui, no? Una mica fresh, una mica... Ui, el micròfon. Molt fresc. Demasiado fresh. passa I res. jo crec que sí, jo crec que és la idea. És la idea Però això, principal. llavors és una cosa que, diguem, surt espontàniament. No és allò que... no m'imagino el Lluís aixecant-se cada dia... O sigui, sí que m'imagino que... Machaco, sí. Matxaques i t'aixeques i seràs disciplinat. Però Sí. et poses allò de dir, bueno, doncs aviam, com podríem fer això? I comences a fer allò brainstorming i tal, no sé què, sí? Vas fent de mica en mica? Sí, O també tens allò inspiració espontània de dir, hòstia, podria juntar els meus coneixements de piano amb el motorsport i amb no sé què i fem alguna cosa combinada. Sí, no? ho he fet, exacte. Sí, moltes vegades o sigui, sembla que no, però tots els dies escric molt en el meu diari, escric molt brainstorming, idees, com puc fer-ho, guions, i és com tot, no? Quan més ho treballes, més idees tens i més creativitat. Per això llega un moment que tens tantes idees i és com, no, stop. Ara amb aquesta, i després ja veurem. Sí. Molt bé. Sí, va por ahí. Dèiem, potser parlem de curses. Ens centrem una mica en el motorsport, no? Estem veient noves coses que estan passant, no? Estem veient curses de cotxes autònoms, estem veient simulació de Fórmula 1, que cada vegada la gent s'ho mira més. Cotxes elèctrics que no els sents, no? O sigui, si no tens aquest soroll, la gent se sent igual de treta. No, jo he anat a curses i he vist gent que anava amb una Krapovic, amb un tubarro en allà i un motor només per fer soroll, no? Que és com la gràcia. Tu creus que el motorsport farà aquest canvi cap a un altre tipus de vehicles elèctrics que tenen més acceleració però que no fan soroll? No sé. Mira, jo tinc una opinió molt... o sigui, jo estic obert a tot. M'agrada el cotxe elèctric, m'agrada la gasolina, la benzina, m'agrada el soroll, m'agrada una mica de tot i gaudeix una mica de tot. Però sempre dic que, com tot, el soroll, al final, a l'esport, el que facis és espectacle. Tens que arribar a la gent, no? És a dir, que potser estem acostumats a gaudir del motorsport a través del soroll? Sí, però és que crec una mica la gràcia. Potser podem fer 1000 coses més i amb l'elèctric fer-ho molt més tecnològic i no ho sé, altres coses, no? Però crec que és igual que si vas a una discoteca i tens la música alta. O sigui, pots fer coses diferents, conceptes diferents, però, hòstia, que algo et faci vibrar una mica el cos, el soroll, la música, hòstia, crec que és important, no? I crec que el motorsport té un component de soroll, que és guai, que és espectacle al final. Si volem arribar a la gent té que gaudir amb el motor i si no n'hi ha aquesta tal, no ho sé. Saps? No sé. Per això Fórmula E no acaba de triomfar, no? Clar, o sigui, han intentat de tot, puntos, la gent des de casa votant al millor, al pitjor, al no sé què, al boost, al públic. Sí, però... No acaba d'emocionar de la mateixa manera com Fórmula 1. No, la Fórmula 1 té més seguiment que mai, està movent més diners que mai la Fórmula 1 ara, més no? que mai, i creixent, L'altre dia vaig estar a una persona molt guai i molt important dintre del circuit, em va dir, o sigui, la Fórmula 1 fan el que volen, o sigui, són molt grans. I ara volem, per al Gran Premi, volem un concert de no sé qui, invitacions VIPs per als més coneguts de la ciutat. Volem espectacle, i si no ho fas és com... estàs fora. Sí. Molt bé. I potser connectat amb això, no? Jo miro el que penges a Instagram i són cotxes una mica de clàssics, no? Cotxes també... amor pels cotxes antics també hi ha una mica, no? En el teu material. Sí.
com casa això cap on va la mobilitat, no? Cap a més eficiència energètica, cap a conducció autònoma, tal, o sigui, hi ha una connexió, hi ha alguna connexió entre aquests dos mons? Sí, segur. De fet, per exemple, n'hi ha marques, n'hi ha constructors que, de fet, estan reconstruint, per exemple... Retrofits, no? De fer un cotxe clàssic elèctric, exacte, no? Exacte. Jo ara no me'n recordo del nom, però n'hi havia un Alfa Romeo que va sortir fa 2 anys elèctric i em feia papilla. O sigui, jo vaig dir... Jo vull que el cotxe em dona igual si és elèctric, a fum, a hidrogen o a... em dona igual. O sigui, jo volia l'Alfa Romeo. Fa 2 anys varen provar un Polestar, el Polestar 2, i encara la meva mare quan ve a Barcelona i tinc un altre cotxe d'altra marca sempre em diu, hòstia, però el Polestar aquest elèctric, hòstia, era l'hòstia, eh? Sí. Ah, Cara, molt de disseny, era... És veritat que, per exemple, si condueixes un elèctric per ciutat o viatges amb l'elèctric, és una pau, allà dintre és una pau increïble, o sigui, clar, si tots els dies jo tinc una moto i té l'escape més directe impossible. Jo m'he anat a Alacant amb la moto, amb el soroll, i quan arribo a Alacant només que necessito una mica de silenci. Perquè... Portes taps quan vas a moto? Què va. Però encara no t'has quedat sord. Encara no, però... No prometo res. Entonces, això, sí. I què t'anava a dir? També, o sigui, fas aquest... Tens varietat de vídeos, però també en tens molts d'aquests de clàssics que deia Miquel, i de young timers i coses per l'estil. Quin és el feedback que tens del públic? Perquè ja tens una bona part del públic que són gent jove, diguem-ne, acabant de ser teenagers i començant als 20, potser. Sí. Aquesta gent, què és el que els interessa? Què és el que els agrada del que ensenyes? Crec que els clàssics agraden a tothom. O sigui, un Porsche clàssico Le Mans de fa una pila d'anys, Fórmula 1, o sigui, agrada, segur, 100%. La gent jove ara està com molt amb la Fórmula 1, una mica els supercars, els hipercars, però els clàssics és que són la canya. O sigui, sí que agraden, i el feedback és molt bo, el feedback de la gent jove és com, hòstia, clar, per a mi un Porsche del 88 ja és algo nou, perquè vaig néixer, exacte, al 92, o sigui, un cotxe del 80, del 85 és nou per a mi, també, i és com, uau, és com descobrir una mica el motor de fa anys. Ens has fet joves, Lluís? Ens has dit que un del 85, en Miquel és del 84 i jo del 82. Bueno, encara som jovenets, Sí, home, sí, joder, sí. Soc del 83, però bueno, quasi. Ai, 83, perdona, Miquel. Tot el mateix. Bueno, si em fas més jove, si no hi ha problema. I potser connectant-ho amb això, amb el que dèiem de connectar amb la gent jove, no? Doncs, el que abans eren les revistes especialitzades, no? I els mitjans clàssics, avui són els influencers, els streamers i els que creen contingut com tu, no? Això et genera una mica de responsabilitat o sigui, el missatge que tu dones, no? En quant sigui amb seguretat, en tenir un cotxe o un altre, et sents una mica de responsabilitat el missatge que tu dones, l'impacte que pot tenir a la gent jove? O sigui, la veritat, si sou molt sincer, diria que no. Però per què? Perquè per a mi el concepte d'influencer està una mica prostituït. Per què? Perquè per a mi n'hi ha com 2 parts. Està només entretindre, i això està molt guai, però està molt guai per un ratet. I jo sóc molt partidari de l'altra banda, que és entretenir i ensenyar. Divulgar, sí, no? Divulgar. Entonces, tots hem vist un vídeo d'un perrito ballant. O sigui, tothom ho ha vist. I jaja, jiji. Fin. Això és entreteniment. 5 minuts, puta mare. Si
anem cap a l'altra banda, tenim que currar una mica més el contingut, com ho dius, com ho fas, o sigui, i jo sempre dic que des de l'humor, des de la creativitat, des del que sigui, tens que divulgar algo, tens que ensenyar, tens que mostrar algo nou, algo una mica guai. Per a mi és la diferència. Sí. Molt bé. Vull dir, en general, Catalunya, Espanya és un país que hi ha molt públic, no? Diguem-ne, per l'humor, per l'entreteniment, i de vegades costa doncs, trobar o tenir un públic fidel amb continguts, no dic més seriosos, però diguem-ne complexes, com pot ser el motor, l'automoció, que és el que portem fent nosaltres amb la nova mobilitat des de fa 3 anys. Trobo que amb això tenim coses bastant semblants, Lluís. Després en parlarem a la segona part del podcast. Explica'ns, però, el projecte aquest que tens, que ja és la segona vegada, em sembla, del Fòrum de Motor i Motorsport. Sí. És una buena calentada, que diríem en castellà, perquè parlaven abans, no? O sigui, molta gent posa un missatge: oye, Luis, voldria treballar a la Fórmula 1, a MotoGP, a ral·lis, bla, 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 què tinc que fer, què tinc que estudiar, què tinc que... I va ser com, hòstia, i per què no fem un foro on posem en contacte les personalitats del món del motorsport amb la gent jove, però d'una forma guai. És a dir, jo en el meu cap jo m'imaginava un museu de cotxe i moto, un espai guai, no el típic amfiteatre d'universitat, que està molt bé, però una mica més algo industrial, algo una mica més original, no? I després unes xerrades guais, divertides, però amb substància, no? I aquestes 3 coses, el museu, l'espai i les xerrades, eren una mica contínuament el que jo deia, tenim que fer això, no? I vàrem fer una primera edició, va ser increïble, és molt difícil. On va ser, aquest any o l'any passat? En març, aquest any. D'aquest any, 2025. Sí, març 2025, i ara en gener tenim la segona edició, que la segona edició la teníem planejada per al juliol, però 3 dies abans vaig tindre un problema mèdic, tant i així que vaig anar a una operació i tal. Bueno, va ser un rotllo 3 dies abans, i òbviament vaig tindre que cancel·lar tot, però ja tenia molt de treball fet, però clar, ara és un altre espai, un altre concepte, però bueno, que... On vas fer el primer de fòrum? En el Valkyria Hub Space, és en Poblenou. Això a Barcelona. Barcelona, sí. Valkyria Hub Space, i ara el segon el faràs al mateix lloc. També ahí, sí. Molt bé. Va ser molt guai, un espai molt guai, molt xulo, i ara estem, doncs això, tancant una mica tots els ponents, una mica al museu, que volem fer una mica algo molt xulo, i ja està. I és molt difícil, i aquí faig un llamament o cridament, una crida, això, perquè, hosti, trobo a faltar molt de les marques, les universitats, la gent a la que és molt, molt important, per exemple, per a la gent, per als estudis de motorsport, d'enginyeria. Aquestes universitats, hòstia, és molt difícil que arriben una mica i ajuden una mica, saps? I és com, hòstia, si els teus alumnes van a un esdeveniment amb penya que ha anat al Dakar, que treballa com jefa de mecànicos del cotxe de Williams, del de Ferrari. Hòstia, això, més motivant que això, i és molt difícil trobar gent que... Clar, és un concepte molt nou, molt disruptiu, i és com, no, encara no podem. I és com, sí, trobo a faltar una mica el suport de marques, de patrocinadors, que només a vegades és tenir un
cotxe allà, una moto, una mica de connexió, no? Que no cal que Difícil. sigui sponsor monetari, no? En principi. Exacte, que també perquè al final és una idea que al final la responsabilitat és tota meva, o sigui, jo ho faig i ho faig encantat, però clar, uau, sempre dic, hosti, jo crec que si tingués la possibilitat de transmetre una mica el missatge del foro clar i tinguessi temps per a fer-ho, la gent diria, hòstia, vull que arrimar una mica i ajudar, saps? Bueno, des d'aquí t'oferim la nova mobilitat per explicar-ho, no? I sortirà a principis de gener. La gent encara tindrà temps d'apuntar-s'hi, suposo. Sí. Digues més o menys números. Quanta gent t'esperes? Quanta gent hi va venir a la primera edició? La primera edició va ser full, 160 persones de públic, l'espai estava guapíssim, vàrem fer un museu allà amb el mono de Jorge Lorenzo, motos de Moto3, Moto2, o sigui, va ser molt guai, amb l'ajuda de molta gent, però particular, o sigui, molta gent particular. I després varen tindre 3 xerrades i una masterclass, que va ser molt guai, amb enginyeres de Fórmula 1, MotoGP i Rally, una xerrada, una altra amb els germans Solans, que són pilots professionals de Rally. La masterclass va ser d'un senior aerodynamics d'Aston Martin, que va ser la canya, o sigui, va ser la leche. I després també una mica de motos amb un mànager, Raúl Jara, expilot Raúl Jara i mànager Marc Vallcels, que és el mànager, per exemple, de Pedro Acosta o de Jorge Martín, i Albert Alamino, que és enginyer, també molt guai d'aquí de Catalunya, en Honda LCR amb Zarco, Johan Zarco. O sigui, això va ser el primer fòrum. El primer. Però què estàs preparant ara per al segon? Pots explicar-ne alguna cosa o és encara secret? Sí, vinga, sí. Primícia total, perquè tenim plantejades 4 xerrades, però al mig, o sigui, 2 xerrades i entre les dues blocs, dos blocs de 2 xerrades, volem fer com un networking / fiesta / picoteo, una mica de desconnexió total per a connectar amb 2 xerrades més. O sigui, 4 xerrades, tenim confirmada ja el Joan Barreda, per exemple, pilot de rally del Dakar, molt crac, gent molt guai de MotoGP, estem parlant amb gent molt guai de Fórmula 1 i hasta aquí, perquè 100% tenim noms, però ja he dit a Joan Barreda, ja és molt. Ja està. És molt. Moltíssim. Teniu DJ? Has dit que ja teniu el DJ? No, tenim el concepte, però DJ no. Martí, tu ets DJ. Miquel i jo podem venir, posar una mica de música. Martí és DJ. Hosti. És una faceta que tenim una mica amagada. Ho parlem després. Ostres, mira. En parlarem. Anem obrint camp. Molt bé. I entrada gratuïta per públic en general? No, però molt baixeta. Per què? Perquè sempre, quan l'espai és limitat, és la millor manera de que n'hi hagi compromís. Perquè quan és gratis, la gent s'apunta, agafa 5 entrades a tots els amics, el dia d'abans han anat a festa o senzillament el dissabte han dit no anem. Passo, o no em va bé. Què val llavors l'entrada? De 5 a 10 euros, més o menys. Assequible. És molt assequible. I que et dic una cosa, o sigui, tindrà aquesta gent i poder parlar amb ells i l'espai i el museu i el... Hosti, macho, és que és molt... Molt bo. Quin dia és? 24 de gener? 24 de gener, la vesprada del 24 de gener, sí. Quina hora comença? 3:30, obrim portes i a les 4 tenim la primera xerrada, potser una mica abans. O sigui, 3:30, tothom menjat i amb energia. I fins a quina hora?
8 i mitja. Jo sempre parlo una mica de més, o sigui que a lo millor més 8 i mitja que 8, perquè jo moderaré les xerrades i a lo millor parlo una mica de més. Clar, és que tindré gent molt guai i clar, doncs tindré que xerrar una mica, que m'agrada, sí. no hi ha cap problema. I després hi haurà pica-pica o la gent... Hi haurà... Molt bé. Al mig, perquè al final ja 8 i mitja, un dissabte, la gent ja amb els amics, un soparet, allà a Poblenou, ja és com... Ja hem tingut 4 hores i mitja de motor i motorsport, ja és hora de canviar una mica el xip i fer una altra cosa. Molt bé. Sí. 3 i mitja, 8 i mitja, màxim. Doncs molt bé. Sí. Un molt bon pla i crida a universitats, empreses a que patrocinin aquesta iniciativa tan xula. Exacte. L'email és luislovescars, com en les meves xarxes socials, luislovescars@gmail.com. O sigui que ahí, per favor, llibertat total. I per fer la reserva d'entrades pel públic en general... Encara no hem preparat ho fem sempre per Eventbrite. Eventbrite, vale? Exacte. Aviat. O sigui, quan surti aquest capítol, que serà a principis de gener, se suposa que hi serà. Sí. Eventbrite, Foro Motor... Sí, Foro Motor, Motorsport, i ja sortirà. Molt bé. Sí, a Eventbrite, segur. Perfecte. Doncs esperem que vagi molt bé aquest foro. I Miquel, llavors passem a la segona part del nostre capítol d'avui? Sí, passem a la segona part. Vinga. I aquí és que tenim una miqueta una sorpresa. Tenim un anunci, una primícia aquí que volem donar. Espera, aviam si funciona això. Bueno, per posar-hi una mica de música. Ahí està, Uf. I bé, el tema és que jo aquest any no m'hi podré dedicar tant al podcast com m'he dedicat fins ara. Faig un pas al costat, no em retiro 100%, l'actual el seguiré fent i farem alguns episodis encara amb en Martí, però estàvem buscant algú que donés un aire fresc, que pogués agafar uns episodis i una oportunitat també per donar un nou impuls al podcast i ens vam trobar amb en Luis i vam fer la primera trucada i crec que vam connectar ràpid. Crec que és una... Una proposta del Col·legi d'Enginyers, Ojo, que ens van connectar amb el José Manuel Barrena, no? Com es diu? Barrios, perdó. Sí, José Manuel Barrios. Que va ser el meu tutor del treball de fin de màster. Per ser, o sigui, fixa't les casualitats. O sigui, tot, al final, el món del motor està com... Exacte. Connectat. Doncs sí, per una banda, jo redueixo una mica la meva activitat del podcast, el podcast dona l'oportunitat d'obrir, i Martí, amb el col·legi, canviem una mica la col·laboració que tenim a partir d'ara? Sí, bé, aprofitant doncs això, any nou i nou plantejament, farem aquesta col·laboració gràcies al col·legi o amb el suport del col·legi, i amb en Lluís gravarem 6 capítols durant els primers 6 mesos de 2026. Oi, Lluís? Sí. El focus serà, tal com hem estat parlant, motorsport. Mirarem si trobem algú que ens expliqui de ral·lis, de Fórmula 1, ens parlaves també de les motos, i anirem fent de mica en mica. I això, donarem aquest aire més fresc, doncs la idea és donar-li un aire més fresc en el podcast també, amb les teves idees i amb la teva experiència dins del món audiovisual, Lluís, amb la qual cosa, benvingut a la nova mobilitat. Olé, moltes gràcies. Sí, no. Aire fresc teniu. Hòstia, puc ser molt pesat, O sigui, no sé si esteu segurs del que esteu fent, però clar, sí, aquí estic i serà molt guai, sí. I motorsport, i motor en general, i una mica de tecnologia, i una mica de parlar, crec que amb gent molt guai, no? Jo crec que és un poc el resum, sí. Sí, bueno, connectar una mica amb l'emoció, poder connectar com ho estàs fent tu ara, amb el que hem fet fins ara, i crec que podem generar més valor. És una oportunitat per fer contingut
millor, no? O sigui Total, sí. Total que sí. I bueno, de la manera que ho hem fet, vull dir, el que hem fet fins ara nosaltres és intentar fer capítols en què connectem amb els dos tipus de gent. Fem analogies perquè la gent que no és enginyer pugui entendre temes que normalment no hi està exposada, i llavors connectar-lo amb coses que ja coneix, i llavors que en tregui una píldora, i per l'altra banda també tenir una mica més, aprofundir una mica més per anar més a fons. Com creus que pot ser aquest LNM es troba amb LLC? Pues mira, jo crec que a lo millor està una mica lleig, però vaig a tirar-me una floreta, i és que sempre crec que tinc una facilitat molt clara, i és explicar conceptes, o sigui que jo ahí crec que puc aportar una cosa molt guai, i és que sempre m'agrada explicar les coses amb detall, però d'una mica fàcil, o sigui que no m'agrada la gent que per ser una mica guai t'explica les coses com si fossi difícil, no? És a dir, un DSG, no? Un doble embrague. Embrague, no? Embragatge, hosti, clar. Diria, Sí, no, doble embragatge, no? És això, el DSG és el doble Kupplungsgetriebe? No, ara m'estic... Sí, és això, sí. Entonces, clar, pots fer-ho molt tècnic i molt avorrit, o pots fer-ho una mica senzill, no? I ho pots explicar una mica... visual. Clar. I això jo crec que sempre... Crec que tinc una part molt divulgativa, molt docent, d'explicar les coses fàcil, encara que aquesta cosa a explicar sigui difícil, no? Sí. Molt bé. Sí, o sigui que jo crec que això podem va fer-ho. molt en la nostra línia, i jo crec que amb això doncs, hem trobat realment moltes sinergies en això, Lluís. Segur. I jo estic molt trist perquè en Miquel doncs, no estarà tan involucrat amb això, i em sap molt greu. De totes maneres, Miquel, felicitats per la feina nova, que quan surti aquest capítol ja estaràs a tope, suposo. Sí, estaré als Estats Units i ja ho he anunciat, o sigui que bé, sí. Bueno, em vaig a una empresa més petita on lideraré una àrea de negoci i l'hauré de fer créixer, o sigui que tindré bastant de lío, però ens seguirem trobant per fer actuals i per fer cosetes. Però, bueno, encantat de que això sigui una oportunitat perquè hem conegut en Lluís i per poder fer coses amb ell, o sigui que sempre... Sempre els canvis... Crec que si tenim una mica de... És només plantejar-ho com un nou repte, i és sempre positiu, Crec que sempre els canvis tenen coses molt positives. Sempre. Inclús el més dolent té coses positives. Només hay que trobar lo positivo del tema, ¿no? Però sempre hi ha coses positives, sempre. 100%. Sí. Molt bé. Soc pesat i yupi, ja veieu que soc pesat i una mica yupi, o sigui que teniu una mica d'ahí de... Miquel, perdó. No, tranquil, està guai. Doncs això, tenim 6 episodis per davant, tenim una llista de convidats possibles, estem acabant de tancar això que dèiem, no? Una miqueta de motorsport per començar i després tocar altres temes. La idea és això, intentar acostar temes a la gent jove i els no tan joves que també ens segueixen a portar una cosa una miqueta diferent. Exacte, sí. I anirem veient. Alguna altra cosa comentem o ja passem al qüestionari? Jo passaria, justament, Lluís, ja has sentit algun dels nostres capítols, al final acabem amb una sèrie de preguntes i ara, espera que no m'equivoqui, m'agrada moltíssim, aquesta part és... A mi els qüestionaris i les preguntes així, tot dinàmic, m'agrada moltíssim. Espera, li posarem la musiqueta. Vinga, perfecte. El qüestionari. Doncs això... I encara, Miquel, que canvis de feina i que no t'hi veiem tan sovint per aquí la nova mobilitat, deixarem el jingle on en Miquel diu el qüestionari.
Pues va, i seguiré sent d'alguna manera. Exacte. Doncs va, sempre 3 preguntes, Luis. La primera és hot take, en diuen en anglès, o opinió gosarada i controvertida sobre mobilitat, o podem motorsport en general, o sigui, motorsport en concret o mobilitat en general, no sé, alguna cosa que sigui una mica contracorrent. Buena pregunta. Hòstia, a mi m'haveu pillat, però diria que el soroll té que estar amb nosaltres sempre. O sigui, no sé de què manera, però a l'espectacle té que... Encara que ens quedem sords, encara que no sigui... Dona igual. O que sigui perjudicial per la salut i tal, no, és igual. Dona igual, una L'emoció mica és més d'emoció. important. Sí, la emoció en la vida lo és quasi tot. Si no emociona, hòstia, ni mal ni bien, si no no n'hi ha cosilla, no. Una mica d'emoció, sí. O sigui, la pressió aquella aquí al pit, no, i tal, això, que quan et passa el cotxe, això hi ha de ser-hi, no, d'alguna manera? Exacte, sí, una mica, sí. Però clar, llavors que has de posar uns altaveus al cotxe? Clar, o sigui, tenim que trobar la solució, sí, però sí, una mica d'emoció a la vida. Cotxe elèctric, de totes maneres, el també, veus com a... 100%. M'agrada moltíssim. Ja hem parlat abans i conduir un elèctric és una pau, un relaxament per al diari, per a la vida diària, o sigui, és molt guai. Molt guai. Però per competir, o sigui, tens sempre acceleració, no? Vull dir, per competir també hi hauria d'haver la manera per fer-lo xulo, no? O què? Sí, però és com tot. Crec que la competició és una part molt petita d'un món molt gran. Doncs diria que la part petita té que ser una mica show, no? O sigui, totes les tecnologies són 100% benvingudes, m'agrada moltíssim, però la part de l'espectacle sí, a lo millor no tan elèctric. És una mica la punta de llança, no? Una mica. Després... Tot i que al millor temps a Nürburgring el fa un cotxe elèctric, no? O, vull dir, els cotxes, no? Vull dir, els circuits aquests, els temps més ràpids, els fan cotxes elèctrics, no? Clar, o sigui, la tecnologia i la enginyeria no té res a veure, diguéssim, no? O sigui, un cotxe elèctric pot ser una experiència tan heavy o més encara que un gasolina, no? Però si tu estàs conduint és molt guai, però si tu vols fer l'esport conegut i guai per a tothom, el públic, no? Una cosa és que tu gaudeixis al volant d'un elèctric de 1.500 cavalls i fent la volta més ràpida a Nürburgring, i una altra cosa és que la gent que està veient la cursa a Nürburgring, hòstia, a lo millor un Porsche GT3 RS fa 15 segons més, però, hòstia, quan passa per allà és com, collons, com va això, no? És un altre tipus d'emoció, potser. És un altre tipus d'emoció. Sí. Veure un bòlid que passa a tota castanya també... És un espectacle. És espectacular. Hi ha d'haver realitat augmentada, no? Igual portes unes ulleres, no? I veus alguna cosa dintre, no? Llavors tu han de combinar una mica poder això, no? Perquè... També. En les carreres de Fórmula 1 et poses els taps a les orelles perquè és massa fort, i en les carreres de Fórmula E t'hauries de posar uns auriculars amb musiqueta, cada cop que passa un cotxe... I unes ulleres realitat augmentada. Exacte. Les ulleres no cal. Sí, home, perquè vegis el cotxe des de dintre, tio, perquè vegis la curva que està fent. Va, passem a la següent. Consell professional. Quin consell donaries a estudiants, joves, principi de la seva carrera, no? Que deies tu, no? O gent que no està massa content amb el que està fent i vol fer coses més creatives, com el teu camí? Que facin el que les agradi, 100%. O sigui, dona igual l'opinió de la teva família, de la teva mare, del teu pare, del teu germà o del teu amic. Tens que fer... Quan fas el que t'agrada molt, trobes solucions i trobes camins per a dedicar-te a això, o és molt probable que trobis, collons, me ho sé, que trobis el camí i la solució. Jo sabia que volia creativitat, volia transmetre coneixement amb motor i fer una mica
i quan sents que aquello és la teva passió, ja et mous i trobes la solució. Però que la gent faci el que li agradi. Sí. Molt bé. Vull dir, aviam, tu al cap i a la fi, o sigui, has trigat uns quants anys, no? Això vas començar... Clar. Però tot i així trobo doncs, que encara has tingut temps. O sigui, la pena seria de dir, bueno, doncs comences a treballar una cosa només per guanyar diners i després ja no tens temps d'arribar als teus somnis de joventut, no? Exacte. Mira, jo tinc una xerrada que m'agrada moltíssim i he fet moltes xerrades en públic, en universitats, en gent, i sempre dic que el diners potser clar que és important, però el diners no és la meta, és el resultat. És el resultat de fer el que t'agradi, no? I clar que si tens diners i ho fas i tal, això està molt guai, tens més oportunitats, més experiències, però el diners no és l'objectiu. L'objectiu és fer el que t'agradi i si fas això, faràs diners. Més o menys faràs diners, però no és l'objectiu. Doncs és una mica... És com... No sé, si t'agrada molt fer pizzas, doncs fes pizzas, no? I el diners llegarà. I arribarà, sí, i arribarà. Però si t'agraden les pizzas, fes pizzas. 100%, sí. Molt bon consell. I la tercera és sempre sobre el futur de la indústria a Catalunya. En aquest cas seria el motorsport. Sembla que la Fórmula 1 hi haurà Gran Premi a Madrid, a Barcelona poder serà rotatiu. Això vol dir que hi haurà indústria del motorsport que potser se n'anirà a altres llocs. No sé, com veus tu el futur del motorsport a Catalunya? Mira, no tinc molta idea, però vaig a recuperar una conversa que vaig tindre fa 2 setmanes amb una persona molt, molt guai i molt, molt important dintre del circuit. Em va dir, Lluís, fa 15 anys o 10 anys teníem una cantera fantàstica que encara està funcionant, no? Amb el Marc Márquez, amb l'Àlex Márquez, pilots, tal. Però clar, si aquesta cuna no la continuem cuidant, clar, ara n'hi ha molta gent de Múrcia, de Madrid, perquè estan posant molta energia a València, tal, no? I em va dir, ara potser no estem en el moment més fort, però tornarem perquè Catalunya té un core molt important de motor, de pilots, d'enginyers, i és com una mica retornar una mica a les raïces, no? I volverà. Sí, com la cançó del Canto del Loco, volverà, segur. Sí. Molt bé. Segur. Amb aquesta visió positiva del motorsport. Digues. Martí, dic una cosa més. Jo que no sóc de Catalunya, he de dir una cosa, crec que molt, molt positiva dels catalans, i és que és la gent, potser més lluitadora que he conegut sempre. És a dir, m'explico. Quan dic lluitadora, tothom té una identitat cultural, un menjar, un tal, no? I quan la gent d'aquí diu, collons, esto s'està perdent una mica, crec que és la gent que més lluita i és, a més, la gent més col·laborativa i més oberta per a estar amb tothom. Però això no vol dir que conyo, les teves raïces, el teu idioma, el teu menjar, la teva cultura no estigui allà. I això ho he vist i ho he gaudit, diria. Sí. Ens n'alegrem i que també, doncs, ara amb aquestes classes de català i fent aquest podcast conjuntament, Lluís, xapó, jo crec que... Ja no tinc escapatòria. Ara ja fa catalanoparlant... Acabaré comprant-me un apartament allà... D'on eres tu, Miquel? De l'Empordà? De l'Empordà, no? En Figueres. No, en mar. Jo molt a prop del mar. Però sí, segur. Perfecte. Sí. Jo tenia un tio i amb aquest ja termino, sempre em dia,
Luis, això fa molts anys, tenia jo a lo millor 18 o 19 anys, em deia, Luis, tu ara quin idioma vols aprendre? I jo le deia alemany, i me deia, doncs tens que fer-te una nòvia alemana. I ja veuràs com aprenderàs l'idioma. Doncs tinc que tindre una nòvia catalana i allà, bueno, C2 plus de català en tots els nivells. Vale, fem crida també d'això. Jo crec que això ja es donarà de per si, però el que està clar és que, com amb el motor, amb les llengües, necessitem una emoció, i per això potser aquest consell del teu tiet, no? Sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Luis, per l'esforç, per aquesta hora d'immersió i pel projecte que comencem junts. Exacte. Molt contents de començar alguna nou aquest 2026 i fins la propera. Segur. Farem coses xules. No tinc cap dubte. Una abraçada. Que vagi molt bé. Adéu. Vinga.